Lazarus, grande. Tu, bro, he vist que t'has subscrit al canal i que m'has comentat el vídeo que he pujat. Que grande. Lechita para mi, que la pillarem després. Perfecte, clar. Cunde, bebetet. S'ha de fer. Vale. Oh! Això ho vull, això m'agrada molt. Això amb cunde a gas. Això ho pillaré. Buah, aquest és bo, Vindrem per aquest després. Oink. Aquest tio explota i estava jo molt a prop. Ah! Joder. He aparegut just al mig del niu de... És que tinc una esquiva que flipes. Bueno, sí, intento tenir una esquiva que flipes. Per favor, heu vist això? D'això se'n fa un clip, Com es fan clips? Bueno, tot s'anirà descobrint. Però... animal, Veus? A vegades sí, a vegades no. Ha sigut heavy, aquesta d'abans. Vale. Velocitat... no, i una clau, he de pillar. Joder, una puta. Vale, clau. Brutal. Aquest Tears Down m'ha tocat una mica la moral, No, els he de matar. Vida. Mira, per tenir immunitat al foc, convé. És prou bien. Tum, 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 tum. Com? Algú m'ha donat i no sé gaire què. Oh. Oh. Ei. No, espera't, que m'ha de matar, no? Vale. És de chill.
I aquí res. No. No faig pacte. Ah, no, al contrari, havia de fer pacto. O sigui, no ara, però amb aquest la bona era fer sempre pacto i suïcidar-te amb el pacto. És veritat. Si no em puc suïcidar venint a aquesta sala, tal. Vale. D'aquí res. Vull dir, Roid Rage. No conté. Vale, és veritat. Això em dona un Soul Heart, per tant ho pillaré després. Després d'haver fet la suïcidació. El que sí que pillaré és una chiave. I vinc cap aquí. Molt bona, també la pillo després d'haver fet la suïcidació. Vale. Tinc algú per aquí que després m'ho pugui recordar. ¿Hay alguna oración atento en la sala? És que disparo lentíssim, tio. Vaja, podia passar. Ens comença a complicar la cosa, Sobretot pels bitxos aquests de merda. No! Grande Horacio. Tu em recordes les vaines. Que m'he deixat 1000 objectes allà de pillar vida i coses. Perquè com aquest personatge, el que m'interessa és suïcidar-me a cada nivell. I havíem dit que res aquí? No. Res worth it. I què sé? No sé gaire què és. Per cert, he posat, en teoria haurien de sortir, alertes aquí a l'escriptori quan algú subscriu i aquestes coses. En si un nou seguidor o el que sigui. Ho haig d'estar mirant ahir. I són bastant divertits. Clar, la gràcia entenc que també és aquestes coses anar-les personalitzant. Ara he pillat... O sigui, apareix com un GIF, però que l'he pillat una galeria de GIFs que t'ofereix el Streamlabs, que és el que es fa servir per fer aquestes merdes. No em poden matar aquests, Bombita. Vaja, són massa ràpids per bombita. Pues, ¿acaba el fueguito? Sí. No. No. N'hi ha dos. No. Aquí no em quedaré. Fuck. Vinga, va. Vale, la cosa és, no em passaré... Si intento fer pacto... Gasto 3 d'or per anar una mica més... segur. Una mica. Vale. I tampoc tant perquè em donen igual.
Bombita. Ui, no tinc bombites. He volgut posar una allà. Que soc... Black Lotus. No era una carta màgica, això, a més, també? Em vol sonar. Em vol sonar. Que era com una que era molt bona, no? No era una que van vetar o que valia molta pasta o alguna cosa així en el seu moment. No sé. Jo i els meus coneixements de màgic. Grandes. Ara domines el stack. Què dius? Pillut. També et dic, jo em volia suïcidar. I no m'he pogut suïcidar. La pila. No es resolen les coses. Ah, vale. Vale, és que mira. Per què he fet això? Pues no sé. Perquè m'ha vingut de gust. Ai. Clar, no puc entrar dins, no tampoc. Hi havia foguito algun lloc més? No. Sí? Puc no creuar? Oh, bona. Desconeixia aquest hack. Vale, això em donarà Soul Heart i això em donarà tal. Bé, doncs així i així. Fona. I aquí havia de pillar alguna cosa. No, ho he mirat 100 cops. Cap allà. Me lo llevo. Oink. Aviam quant dany teniu ara. 6 amb 7. Not bad. No, tenim Maldissao. Vaya puta merda, Maldissao. Pues res, pillaré les dues coses, Molt bona. Prou bona. Joder, doncs mira, ens ha sortit bé la Gioconda. Entenent per Gioconda la jugada. Tu, spawnegen ja? Què collons? Joder. Vaya. Molt bé. Estupendo també. Deixa'm en pau. No. Qui m'ha donat? Pues ja està. Aniré caminant i que la vagin palmant amb el crit. Tu. Molt bé. Pim. Ah, clar. Vaya basura,
No mato tant, Mort, ganar, beaut. Vinga, va, està fora. Faig com abans. Faig Pacto i Santes Christmas. Espera. Vaig a fer Pacto, no? Vinga, va. Bé, si no hagués perdut tanta vida i cors blaus i tal, estaria més chill. Però mira. És que disparo lentíssim. Vaya pal, Clar, la cosa és... Faig el de 2. No, puc fer un i després l'altre? Tu, Nacho, confirma'm això. Si faig el de 1, llavors em quedaria un de vida. Aquest el puc fer o no el puc fer? Crec que 1 i 2 es pot. Vale. Juraria. Vale. Yes. Ha sortit tot a pedir de Milhouse? Poing. Adeu. Piripiripim. Ja, no moro. No moro perquè tinc pujada de daño, que està bé. Vale. Que juicy, mai millor dit. Anem a fer Chiave. Oh, maca, Faig o no? Pilla de més danyo. A més, és tirsat també? Ah, no. La sort. Bueno. Pillo o no pillo? Nacho, aquí tu em dius. Si recomanes pillar o no pillar. Si tu sudaries, jo també. Aquests em toquen sempre, tio. Aquests em toquen sempre. Com el padre Alejandro. Ui. Per tonto. Per estar mirant aquests burros. Vale. Joder. Em fa el teleport just a la cara. Joder, un altre cop. Ja prou, no?
Sí, clar. Si trobo de buscar tirs, pillo. Però no n'hi ha. I n'hi ha que barallar. Així que, oink. Crec que vaig bastant malament, O sigui, crec que així no sé si mataria el Grid. Jo diria que no. No. Oi que aquest li he de donar la cua per matar-lo? Ja prou, per favor. No tinc bombes. Ai, ja està. Que es mengi el creep que deixo. Què faig? Intento fotre-li unes rerolejades aquí dalt. Faig pacto. Vinga, què? Naix, és que amb els cascos no et sento parlant pel xat, tio. Estàs programant, vale. Both, vale. Oh. Però no. Vale, pacto i aquest, vinga. Uf. Bueno, he d'arribar a pacto, Vale, ara mateix me faig cacona. Uf, vale. Hòstia puta, no he vist la caga aquesta. Vale, ja està. Estic fora. Estic fora de pacto. Ah. Quin error, Entro per veure què has pillat. Bueno, el de les mosquites conté bastant, en veritat. No? T'imagines donar-li alguna? Jo tampoc. Però de les mosquites... Pillo aquí. Uf. Pillo. Vinga. Ara. Ara bastant millor. Kunde. No.
Vale. De moment res aquí. Bombes. Sí. Vull dir, no és que anés a no pillar-ho, però que no em dóna res tampoc. Pesados. No. No. Vaja. Uf! Ni l'havia vist aquell. Vale. Corre caminos, calma. No. Com? Vale. ¿Havíem dit algo d'aquí? No. Soy chiquito. Uy. Bastant nice, Faig una quantitat decent de daño. Vinga. Vale, i ara aquest. No fotem que la lio ara, Vinga, va, conservador, conservador. Des de lluny i a poc a poc. És fona. No. Vale. Uf. Clar, no sé si serveix de molt aquí volar o tenir Spectral Tears. Jo et diria que no. Jo et diria que no gaire. I que millor pillar aquest d'aquí. No? Pillaries dreta? Si no serveix de res volar aquí. Però Clar, però el combat liet és el del final, i al final no hi ha cap roca ni hi ha res. Jo pillo esquerra, crec. Pillo esquerra i havia de pillar una cosa més, Havia de pillar... Aquí. Vinga. I ja està, no? Vale. Mira aquest Kunde i ja està. Bueno, aquest el pillem després. És un prou bon objecte. Això ho apago perquè... No! Ens maten sempre.
Deixa'm en pau, Soc molt risky, potser, en general, com d'acostar-me massa als bitxos. He de disparar més de lluny. Uf, tu. Uf! Deixa'm... No fotem. Me cago en... Res, tranquil·líssimo. Però ja m'ha liat una mica, Uf, s'haguessin posat a girar en direccions oposades i me la fan, Ui... Iepa. Ens agrada el risc. Vale, i... Tiny Planet... No. Camelia. Rango... No, crec que no pillo res. Crec que li foto així. Em veus safe per anar així? Puc pillar més vida. Porto el trinquet de no pillar, de que no em surtin actives. Que sí, ara ja el puc canviar. I pillo vida. Bueno. Li foto o ja està? Anem bé. El lío. Tinc bombes. Faig o suda? Bé, li foto. Allí. No. Bona. Hi ha algunes que no em donen perquè me la salven una mica, No tinc gaire velocitat, ara mateix. Cabron. Sí, home. Si no és per una cosa...
Me ha hecho que em matan. No. Vale, ara estic llunyíssim, no em pot matar res. Vale, vale. No! No! Uf! Va. Tu, pavo. Buah! He estat tan a prop de l'infart. Vinga, va. Que no s'encalli, Bé. Dios, quina angoixa. Quina fucking angoixa. Logro desbloqueado. Five Nights at Mom's i Hat Trick. Bona. Estem bé. Buah. Que chill. Contentito.